Catalans i catalanes que viviu arreu del món, celebrem el Dia Internacional de la Catalunya Exterior i des del Govern us desitgem una molt bona Diada de Sant Jordi i sobretot us agraïm la implicació per fer arribar i compartir aquesta festivitat arreu del món. Enguany, des de les delegacions del Govern a l'exterior, que cada vegada en són més, organitzem més d'un centenar d'actes de Sant Jordi a 20 països i a 60 ciutats del món. A més, les comunitats catalanes també porteu aquesta festivitat a l'exterior. Sou vora 500.000 de catalans i catalanes vivint a diferents països. Des del Govern us volem acompanyar i vetllar per les vostres necessitats. És un exercici d'igualtat i de justícia. I per això avui vull compartir alguns dels serveis que us oferim o que estem treballant per tenir en marxa ben aviat. D'entrada, obrirem una convocatòria de subvencions amb 1,2 milions d'euros als casals i a les comunitats catalanes a l'exterior. A més, per primera vegada, els catalans i catalanes a l'exterior heu pogut participar enguany en el programa Vacances en Família. 6 famílies que viviu arreu del món us en podreu beneficiar i esperem que en els propers anys en sigueu moltes més. També tenim en marxa les inscripcions a les colònies de l'Estiu Esteu, amb 60 places per a infants i joves residents a l'estranger. I en els pròxims mesos anunciarem el reconeixement de família nombrosa per a residents a l'exterior amb tots els avantatges d'aquest carnet. I amb l'Institut Ramon Llull estem treballant per ampliar l'oferta de suport lingüístic a l'exterior, perquè volem assegurar que vosaltres i el vostre entorn tingueu la possibilitat d'aprendre català i aranès. Voldria acabar remarcant una de les prioritats d'aquest govern, capitalitzar el coneixement dels catalans i catalanes que viviu a l'exterior. Per això, treballem en un programa de retorn de professionals per enfortir sectors estratègics de Catalunya. Aquests són tan sols alguns exemples, però n'hi ha molts més. Som a la vostra disposició per ser-vos útils i per col·laborar en portar més i millor Catalunya al món. Molt bona Diada Internacional de la Catalunya Exterior i molt bon Sant Jordi a tothom.